Passem al punt número 2 i únic, que és la proposta de resolució que formulen els grups municipals del Partit Demòcrata, PDeCAT, Convergència i Unió i Esquerra Republicana més MDC i Avancem per aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya. La intervenció de l'explicació de la moció se repartirà entre els dos grups. La part expositiva la farà, en aquest cas, la portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya, senyor Llaurador, i la part dispositiva de les resolucions les farà el PDeCAT, el Partit Demòcrata, de la mà de la seva portaveu, la senyora Montse Vilella. Té la paraula la senyora Noemí Llaurador. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tots i totes que ens heu volgut acompanyar en aquest ple extraordinari. Benvinguts i benvingudes. Els grups municipals del PDeCAT i Esquerra Republicana de Catalunya més MDC Avancem presentem aquesta moció per tres motius. En primer lloc, per donar suport al Govern de la Generalitat i al Parlament perquè facin efectiu el mandat popular del referèndum del passat 1 d'octubre. En segon lloc, per condemnar les mesures repressives aplicades pel Govern de l'Estat espanyol contra persones i institucions d'aquest país. I en tercer lloc, per instar la inaplicació de l'article 155. Aquesta moció la presentem, com a molts altres ajuntaments l'han presentat o la presentaran, a petició de l'Associació de Municipis per la Independència i de l'Associació Catalana de Municipis, entre ahir, avui i demà, com a dies previs a la data en què el govern espanyol porti al Senat l'aprovació de l'article 155 de la Constitució espanyola. Com bé sabeu, el Partit Popular, el Partit Socialista Obrer Espanyol i Ciutadans van acordar suspendre l'autonomia de Catalunya, la qual cosa evidencia un cop més que davant d'un conflicte polític, l'Estat espanyol respon amb repressió i retallades de drets i llibertats. Quan fa tot just 40 anys que en aquest país vam recuperar les institucions que ens són pròpies, després de llargues dècades de dictadura franquista, ara, en una anomenada democràcia, tres partits polítics volen tornar a sotmetre Catalunya en aquesta situació d'anul·lació política. L'Estat espanyol està demostrant, un cop més també, la seva incapacitat de dialogar i, al contrari, actua de forma repressiva. Recordeu la vulneració de drets fonamentals, la censura d'internet i mitjans de comunicació, la violació del secret postal, les detencions de càrrecs públics, Josep Maria Jové i Lluís Salvadó, interposant querelles i processos judicials contra el govern, la mesa del Parlament i més de 700 alcaldes i alcaldesses, entre els quals l'alcalde de la nostra ciutat, exercint una brutal violència contra la població pacífica el dia del referèndum, empresonant líders de l'ANC i l'Òmnium. Avui, un cop més, demanem la llibertat pels Jordis. Desplegant les forces policials a Catalunya i intervenint i congelant els comptes de la Generalitat. El govern i els partits que li donen suport continuen optant per la via de la repressió en lloc d'escoltar el clam del poble i de les institucions que en les eleccions del 27 de setembre de 2015 van concedir la majoria absoluta a les forces independentistes i que el passat 1 d'octubre vam tornar a dir que volem la independència de Catalunya en forma de república. Per tots aquests motius, proposem l'adopció dels següents acords. Moltes gràcies. Té la paraula ara la senyora Montserrat Vilella en nom del Partit Demòcrata de Catalunya i també que presenta la moció per explicar la part dispositiva o de resolucions. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom que ens acompanya avui. Així doncs, la moció per aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya es composa de quatre punts que diuen així. S'acorda, en primer lloc, manifestar el suport al Govern de Catalunya i al Parlament per fer efectiu el mandat popular del passat 1 d'octubre en els termes que estableixen les lleis aprovades pel Parlament de Catalunya. Segon, condemnar la violació de drets fonamentals a Catalunya a través de les mesures repressives aplicades per l'Estat espanyol contra la població i les institucions catalanes. Tercer, instar el govern espanyol i els partits que li donen suport
aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya, que ja està portant a terme i que volen reblar amb l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola. Quart, comunicar aquest acord al president de la Generalitat de Catalunya, a la presidenta del Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, a l'Associació de Municipis per la Independència, al govern espanyol i als grups polítics del Parlament de Catalunya. Així doncs, aquests quatre punts són els que sotmetrem a debat en aquest punt de l'ordre del dia d'aquest ple extraordinari. I també voldríem fer constar que, així com tindrem l'oportunitat tots els grups municipals que tenim representació en aquest plenari, doncs avui ens podrem posicionar a favor, en contra o abstenint-nos en cada un d'aquests punts, perquè es podrà fer la votació separada. També altres entitats i grups polítics que no tenen representació en el ple han manifestat que estaven d'acord i s'adherien en aquesta moció i, per tant, doncs, ho farien, en tot cas, com a escrit de manifest, que són Òmnium Cultural, Assemblea Nacional Catalana, Súmate, Demòcrates de Catalunya, Procés Constituent, De Nou Reus, Poble Lliure, Avancem, i també Esquerra Unida i Podemos, que en alguns dels seus punts també estarien d'acord i, per tant, doncs pensem que també és bo que es pugui dir avui aquí. Per tant, ara deixem la moció a sobre la taula i comencem el que seria el debat i el posicionament de cada un dels grups polítics. Com a grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Més MDC Avancem, volem posar especial èmfasi en el primer dels acords d'aquesta moció. Donar tot el nostre suport al Govern de la Generalitat i al Parlament de Catalunya perquè facin efectiu, de manera immediata, el mandat popular del referèndum del passat 1 d'octubre, en què una àmplia majoria, tot i la violència exercida per la Policia Nacional i la Guàrdia Civil en moltes poblacions d'aquí veïnes, vam decidir que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. Efectivament, també valorem molt positivament que una possible amplíssima majoria d'aquest ple condemni la violència exercida sobre persones i institucions i s'exigeixi l'aturada de l'aplicació de l'article 155, sobretot si d'aquests 27 regidors i regidores que estem en aquest ple ho aproven 21 regidors i regidores. Convido a sumar-se, juntament al PDeCAT, a CUP i Esquerra Republicana, el grup municipal dels socialistes i que contravinguin, sisplau, el que està dictaminant el Partit Socialista Obrer Espanyol. Però insisteixo, l'aturada del 155 no es fa només amb unes eleccions autonòmiques. Es fa aixecant la suspensió dels efectes de la declaració d'independència i deixant entrar en vigor la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República, que preveu un període de 6 mesos de procés constituent, al qual podem sumar de ben segur més forces polítiques, i passats aquests 6 mesos fent unes eleccions, però no autonòmiques, sinó constituents, per tal que aquests membres escollits de l'Assemblea Constituent elaborin la futura Constitució de la República Catalana, que també haurem de refrendar, i finalment escollir el primer Parlament de la nova República Catalana. Aquest és el camí. I aquest és el veritable camí per trencar de manera definitiva amb el règim del 78, que s'ha comprovat que no ha tingut èxit en realitzar un encaix o no un encaix en un estat plurinacional i, a més, acabar en qualsevol resta del règim franquista. Per tant, per aturar l'article 155, proclamem la República. A més, no oblidem i no volem oblidar pel que ens han fet passar i pel que ens estan fent passar el govern espanyol. No oblidem i no volem oblidar a quin setge ens està sotmetent des de fa mesos, entrant a impremtes a la recerca de paperetes, entrant a fàbriques a la recerca d'urnes, confiscant-nos material de campanya pel referèndum, intentant entrar a seus de partits polítics, obrint correspondència adreçada a ciutadania d'aquest país, intervenint-nos als comptes de la Generalitat, entrant a conselleries, detenint a càrrecs i funcionaris públics, Lluís Salvador i Josep Maria Jové, pagant-nos el dia 1 d'octubre amb porres, obligant-nos a entrar paperetes i urnes de manera clandestina com si fóssim ben una dictadura,
produint-nos angoixa i ansietat durant tot l'1 d'octubre per si venien a pagar-nos com havien fet en altres municipis veïns, intimidant-nos amb la presència de més agents de la Policia Nacional a la nostra ciutat i als ports, querellant-se contra els membres de la mesa del nostre Parlament i citant a declarar 700 alcaldes i alcaldesses, entre els quals el de la nostra ciutat, el senyor Carles Pellicer. Detenint els líders de l'ANC i Òmnium, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que avui serà la 8a nit que dormen a presó, quan si per alguna cosa es distingeixen, és per haver organitzat manifestacions impolutament pacífiques, amb cap mena d'incident en tots els anys que estem sortint al carrer. Sisplau. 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 Gràcies, senyor alcalde. La qual cosa ha generat admiració per tothom a nivell internacional. I per acabar-ho d'adobar, acordant l'aplicació de l'article 155 d'una Constitució que no ens representa a molts i que pretén cessar el president del nostre govern de la Generalitat, el vicepresident i els consellers i conselleres del govern, que van ser escollits a partir de les eleccions del 27 de setembre de 2015, les eleccions amb més alt percentatge de participació de la nostra història. Pretenen desproveir de funcions el Parlament. Pretenen sotmetre el cos de Mossos d'Esquadra al dictat del ministre d'Interior. Pretenen censurar els mitjans de comunicació públics. Això no és l'aplicació del 155. Això és un cop d'estat amb totes les lletres. Sembla talment que visquem en una pel·lícula de por. Però se'ls hi escapa una cosa. Ja no en tenim de por. L'hem perduda tota. El govern i el Parlament els pertoca aixecar la suspensió de la declaració de la independència d'immediat. Vam acceptar, amb més tibentor o menys, suspendre'n els efectes durant unes setmanes per dialogar amb l'Estat espanyol. Vam demostrar la nostra bona predisposició al diàleg, a parlar en una taula d'un conflicte polític que hi ha i de resoldre'l com a demòcrates. Molts ja sabíem que això era quasi una utopia i així s'ha anat demostrant, la qual cosa ara ja ens habilita per declarar la independència i seguir el nostre camí. El govern i el Parlament, deia, els correspon això i recórrer les vies que calgui per defensar les nostres institucions. Però no obviem que a tots i a cada un de nosaltres ens correspon també tornar-nos a mobilitzar. Mobilitzar-nos com ho vam fer l'1 d'octubre, com ho vam fer en la vaga general i en l'aturada de país del 3 d'octubre. Mobilitzar-nos com ho vam fer dissabte a Barcelona i també a Reus. Siguem conscients que a partir de dijous o divendres, la gent, tots i cada un de nosaltres, farem molt per evitar l'aplicació del 155 i per tirar endavant la independència i la república. Si cal, anirem al Palau de la Generalitat i al Parlament, i tot apunta que caldrà anar-hi. D'aquí a molt poc, l'Estat espanyol perdrà irremeiablement a Catalunya com en segles anteriors va perdre colònies que fins a l'últim segon va negar que perdria. I Catalunya, d'aquí a molt poc, guanyarà la república. Conjurem-nos i la victòria serà nostra. Visca Catalunya lliure. Sisplau. Sisplau. Té la paraula la senyora Marta Llorenç en nom de la candidatura d'Unitat Popular, la CUP. Gràcies, senyor sisplau, alcalde. Sisplau, faci el favor de baixar el remor de veus perquè pugui expressar-se la senyora Llorenç amb comoditat. Bé, com deia, gràcies i gràcies a totes per venir. Entenc que moltes de les mentides que s'estan dient aquest plenari costin d'assumir, però hem d'aguantar la calma, cosa que nosaltres aquí, les regidores també de la CUP,
hem d'aguantar molta calma, intentarem fer un discurs serè i que s'entengui. Però us entenem totalment. Les mentides que avui s'estan dient aquí són intolerables. Però intentarem fer un discurs serè i bé. Òbviament, amb aquesta moció hi votarem a favor, sense cap mena de dubte. Però en primer lloc, explicar i argumentar el per què no l'hem signada conjuntament amb PDeCAT i Esquerra Republicana. La raó és que creiem que aquesta moció no dona un marge a un vot d'acords per separat. Per què? Perquè és un moment de determinació i valentia. No ens podem col·locar en un marc de dubte, perquè és aquest dubte el que esperona el govern central i els seus aliats a aplicar l'article 155 i la conseqüent suspensió de l'autonomia. A més, una votació per separat també donem marge a que hi hagi l'oportunitat explícita en aquest plenari que se'ns vulneri el dret d'assumir el mandat popular del passat 1 d'octubre per mitjà de les lleis del referèndum i la llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República per part dels regidors i regidores del PP, de Ciutadans i, pel que veiem, també del Partit Socialista. Una llei de transitorietat que estableix una seguretat jurídica que ara, sense la seva aplicació, ens col·loca en un marc totalment de pèrdua de l'horitzó i de total vulnerabilitat dels nostres drets. Sense l'aplicació d'aquesta llei, la situació és crítica, perquè a més propicia un abús del poder del govern espanyol totalment arbitrari, fins a arribar a l'extrem en què pot ser el principi d'una aplicació del 155 a altres indrets de l'Estat espanyol, Euskal Herria i a Castella-La Mancha, governada per Podemos i el mateix PSOE, que dona suport al govern espanyol. Com s'entén, doncs, que aquestes regidores i regidors del Partit Socialista no puguin donar suport a una llei que manté una línia continuista? I a més, nosaltres la CUP ho reconeixem, és una línia continuista i d'autonomia. Però des del govern el que ens han fet és donar-los l'oportunitat de votar lliurement l'acord i l'acord d'aquesta moció. Nosaltres ens hi vam oposar perquè, per molt que puguem entrar en complicitats personals que es puguin generar amb vostès, és un moment de fer política. I per fer-ho, en aquest moment, no és limitar-se a votar a favor i en contra d'una moció, sinó aprendre partit en el context que tenim i que se'ns presenta en aquests propers dies. Els emplacem, sobretot el Partit Socialista, a fer un canvi de rumb. Porten 10 anys sabent la situació que tenim al Principat. Se n'han pogut adonar d'aquesta situació. 10 anys. Un Partit Socialista i Obrer, doni'ns l'oportunitat de tornar a aquelles arrels que almenys de boca vostès han defensat en la seva trajectòria, aquests valors republicans que tots i totes reivindiquem amb la declaració de la nova república. Convidem aquelles persones dins la seva formació a formar part del bloc que vol fugir d'aquest règim del 78, si realment són socialistes. Els demanem complicitat i corresponsabilitat d'eixamplar aquesta base social que demana i reclama uns drets que se'ns han usurpat de manera clara i sí, senyors i senyores de Ciutadans, amb l'ús de la violència. Els volem fer entendre que no hi ha cap altra manera de recuperar l'autogovern que no sigui a través de la declaració d'independència. No hi ha cap altra manera de recuperar i de fer font a l'article 155 que no sigui amb la declaració de la independència. Recuperar l'autogovern no és més que un acte legítim de viure en una república democràtica, a través, a més, de processos participatius a l'hora de crear un procés constituent, com bé ho avala la llei de transitorietat,
que vostès han donat suport en la seva suspensió. Un autogovern que es vol suspendre anant en contra de la mateixa Constitució espanyola, per molt que no ho digui vostè, senyor Martín. L'aplicació de l'article 155 vulnera l'Estatut d'Autonomia, que és una llei orgànica del propi Estat espanyol. Un Estatut d'Autonomia que avala el fet que sigui el propi Parlament que esculli el seu president de la Generalitat. Un autogovern que veus del seu partit proposen recuperar a través d'unes noves eleccions autonòmiques, però que tanmateix no ho garantiran perquè els mateixos representants del govern espanyol als quals vostès hi donen suport ja han dit que unes eleccions autonòmiques no aturarà l'aplicació del 155. Com poden donar suport a senyors i senyores del PP i aquests senyors i senyores de Ciutadans que volen l'aplicació del 155 sigui com sigui? Que no ho veuen que és una expressió màxima de la repressió? Que sabem com ha començat i que no sabem com acabarà? No ho saben vostès que és una ofensiva cap a les institucions catalanes, però és que a més, una ofensiva a la ciutadania que com a subjecte polític, i sí, li diem poble, i tant, li diem poble a la gent, a les persones que vam decidir l'1 d'octubre què volíem. I volíem la independència del nostre país i la república d'una vegada per totes. I ho vam fer el dia 1 d'octubre per això, perquè volíem la independència. I perquè obeir el mandat vol dir perquè el poble mana i el govern obeeix. Una mutilació de l'estat democràtic i del dret. Perquè l'aplicació del 155 no té límits. Perquè l'estat espanyol es pot moure dins un marc tan sumament ambigu i arbitrari que pot crear orgues nous, suprimir-ne d'existents. Perquè es pot implementar amb una condició que, per sort, com que les regidores de la CUP van poder gaudir d'una escola catalana i amb una formació impecable de l'escola catalana, senyors regidors i regidores de Ciutadans, vam tenir una formació impecable i sabem el que vol dir sine die, que vol dir sense data i sense límit. I en el pitjor dels casos, aplicar aquest article 155 vol dir tornar a la regressió del règim del 78 amb aquesta Espanya una grande i libres que vostès defensen. Amb tot això, Partit Socialista, estan d'acord? Es volen alienar i aliar amb aquestes forces totalitàries? Si us plau, ara en tenen l'oportunitat de defugir-ne. I la millor manera, i sí, també ho dinem, la millor manera és el diàleg. Però quan? Després de la declaració d'independència. Un diàleg entre l'Estat espanyol i sobretot amb la nova República Catalana. Sisplau. Sisplau. Gràcies. S'incorpora la senyora Guaita en el seu escó. Té ara la paraula, en nom del Partit Demòcrata PDeCAT, a la senyora Montserrat Vilella. L'espai de 8 minuts laxes. Moltes gràcies, senyor alcalde. Parlaré com a portaveu del grup del PDeCAT al nostre ajuntament i sens dubte serà molt probablement de les paraules que hauré dirigit com a càrrec electe en aquest ajuntament amb més càrrega política. Amb més càrrega política perquè probablement estem en uns moments en els que els ciutadans de Reus, com tots els ciutadans de Catalunya, estem davant d'una situació en la que la política ens pot fer canviar més les coses. Per tant, sí, jo entenc que estem fent política i moltes gràcies a l'alcalde perquè ens ha permès que en aquest plenari puguem parlar i puguem parlar tots. I això és d'agrair, que puguin parlar uns i que puguin parlar els altres. I per tant, li agraïm que ens doni aquesta oportunitat. Deia que probablement serà un d'aquells defenses de mocions amb més càrrega política,
perquè estem en un moment en el que les coses que estan passant n'estan passant tantes i en tan poc temps que a vegades ens fan perdre una mica la noció d'on estem. I la noció d'on estem té una gravetat extrema ara, però ve d'una senzillesa brutal. La senzillesa és que aquí a Catalunya, al llarg del temps i després d'uns anys de democràcia, hi ha hagut una sèrie de gent, com s'ha pogut veure en la gent que ens acompanya avui al públic, que va pensar que pel futur d'ells i dels seus fills era millor que políticament estéssim organitzats en un estat independent de l'estat espanyol i van voler intentar exercir el dret a l'autodeterminació. I també és veritat, i també ho hem vist avui aquí, i també de forma brandada, com és natural, perquè estem parlant de coses importants, que hi ha tot un altre sector de la ciutat de Reus, dels ciutadans de Reus i dels ciutadans de Catalunya, que pensen just el contrari. I això només es pot resoldre amb democràcia. I per això aquest ple d'avui va d'això, va de democràcia. Va de que uns puguin parlar d'una cosa i els altres puguin parlar de matisos i els altres puguin parlar del contrari. I va de que finalment hem de fer i ens hem d'organitzar de la manera que vulgui la majoria. I el vot dels abrandats que avui aplaudien els partits independentistes ha de valer exactament igual que el vot dels abrandats que aplaudien avui els partits unionistes. I va només d'això, ni de lleis, ni de tribunals constitucionals, ni de res. En el seu origen va d'això. I hauríem de ser capaços de poder arribar a trobar una solució en aquesta essència, a poder parlar i que la majoria de persones decideixin si ho farem d'una manera, si ho farem de l'altra o si ho farem amb el matís. És senzillament això, i això és el que ens ha de permetre poder parlar de tot, aquí, a casa nostra i amb els amics. Perquè això ho vam començar d'una forma pacífica, alegre i tranquil·la, i ara sembla que ens volen dir que vam venir per dividir, que va... Què vol dir? Opinar diferent és dividir? No, senyors. Opinar diferent és opinar diferent. És opinar diferent. I ens hem de buscar la solució. Ara, clar, hi ha els partits que diuen diàleg, sí, home, molt bé, tots ho volem, això. Finalment, hi havia uns que proposàvem fer un referèndum on puguem sumar els sís i els nos. Però això no ens ho van deixar fer. Vam intentar, al seu dia, ja fa molt temps que ja quasi no ens en recordem, la millora amb el pacte fiscal, o si ens en anem més lluny, la millora de l'Estatut, inclús proposada pel tripartit. I tot això, des de Madrid, és no, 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 no. I ara estem en aquest punt que ja independentment dels independentistes i dels unionistes, tornem a parlar de l'essència i de la democràcia. Perquè estem defensant això ara. Estem defensant que un vot i una persona sigui la base del que ens ha de dirigir. Estem defensant això i estem defensant les nostres institucions. Perquè resulta que la majoria independentista que hi ha al Parlament de Barcelona, de Catalunya, resulta que com que no agrada Madrid, doncs ara el tombem. Ara el tombem. I posem davant el Tribunal Constitucional i posem els jutjats. Escolteu, de coses que s'han vist i que s'estan fent a nivell judicial, a ordres del govern de l'Estat espanyol, del PP, amb la convivència i l'esperonament dels ciutadans i també del PSOE, s'estudiaran a les universitats, perquè estan passant límits que van però molt més enllà del que permeten les pròpies lleis que vostès tant defensen. Però molt més enllà. A sant de què un fiscal ha de cridar a declarar els alcaldes?
On tens la base jurídica per poder fer això? Que després el mateix jutge li va dir freni, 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 que a vostè no li toca. I això on se resol? I així tantes i tantes qüestions. El 155, que sembla que sigui qui sap què, el vaig a llegir perquè fa estona que en parlem, és un article de la Constitució que es veu que moltes constitucions el tenen, però aquí doncs, segurament no es va saber fer massa bé. Però, a més, també s'ha de dir que moltes altres constitucions la tenen i que cap país l'ha aplicat. Però alguna cosa serà, suposo que conflictes i de discrepàncies polítiques també en deuen tenir. L'article 155 diu: si una comunitat autònoma no compliere les obligacions de la Constitució o altres lleis que la impongan o actuare de forma que atente gravemente a l'interès general d'Espanya, m'agradaria saber qui determina què és l'interès general d'Espanya, el gobierno, previo requerimiento al presidente de la comunidad autónoma y en el caso de no ser atendido, con la aprobación por mayoría absoluta del Senado, podrá adoptar las medidas necesarias para obligar a aquella al cumplimiento forzoso de dichas obligaciones o para la protección del mencionado interés general. En cap lloc diu el 155 que el govern de l'Estat ha de substituir el govern de la Generalitat. En cap lloc ho diu. I això contravé, com deia la senyora Llorenç, contravé l'Estatut. Perquè l'Estatut diu qui marcarà, qui serà el president de la Generalitat de Catalunya. Què és el que volen? Posar-nos un virrei? Posar-nos un governador? Que no haurà estat elegit? Que està posat a dit per una majoria, que aquella sí que els agrada, per una majoria que hi ha a Madrid? Ens posaran una persona que no ha estat elegida a Catalunya durant almenys 6 mesos? És això el que estan avalant vostès? Primer, que aquí no ho diu. El que aquí diu és que s'establiran unes mesures i el que ha fet el govern i el que l'esperona i encara va passant-li per la dreta a Ciutadans i que també el recolza el PSOE, ha anat a la major. Suspendre l'autonomia, treure el president que ha estat elegit democràticament, fer un Parlament de fireta, que per poder dir alguna cosa ho has de portar al Senat i el Senat en 30 dies et dirà si en pots parlar o no. No podrà fer la cosa bàsica, que és escollir el seu president. Però és que encara és més gros que tot això. Perquè tot això, en les constitucions aquestes que ho tenen, el que es fa és que sigui avalat pel Senat. Perquè el Senat és la cambra territorial a nivell de l'Estat espanyol. I què passarà amb els senadors territorials de Catalunya? N'hi ha 24. D'aquests 24, quants avalaran l'aplicació del 155? 21 segur que no. Votaran en contra. Hi haurà un del PP, el senyor Albiol, que votarà a favor. Hi haurà un que no sabem què votarà. I m'agradaria molt... Hauria d'anar acabant. I m'agradaria molt que anés amb una altra direcció, el senyor Montilla, perquè va ser president de la Generalitat. N'hi haurà un altre, el de Ciutadans, que també votarà a favor. Però aquests tres, o en tot cas aquests dos, que segur que són els únics que votaran a favor, no estan ni elegits com a senadors pel territori. Estan elegits pel Parlament. Per tant, això és el que vostès en diuen democràcia? És això? Jo el que els dic és, de la mateixa manera que els demano que diguin si estan d'acord amb que per impedir l'1 d'octubre s'utilitzessin les porres i s'obrís el cap a les àvies de Catalunya, diguin-ho. Parlin amb la gent de Mont-roig i els hi diuen a la cara que perquè no podien votar, vostès estan d'acord a que els hi donin gasos lacrimògens i estiguin una bona estona vomitant. Diguin-los a la cara. I a Tarragona. I a part d'això, diem que no a la violència, però i a l'aplicació del 155, fins a quan vostès estan disposats? Perquè em sembla que l'únic que vostès volen preservar és la unitat d'Espanya. La unitat d'Espanya per vostès quan val? Val sang? Val 30 anys de presó? Val 25? Què és el que vostès recolzaran? Estem parlant d'això. Haurien acabat. Estem parlant d'això. Bé, doncs d'acord.
Entrem ara en el segon torn que tenen els grups municipals per les rèpliques. Gràcies, senyor alcalde. Efectivament, no és un ple fàcil, però estem demostrant una vegada més que es pot parlar de tot i entre tots i amb total respecte. Això per molt que hi hagi gent que insisteixi en dir que està en risc la convivència. Això ens ho volen repetir i repetir fins que en algun moment donat algú ens ho pugui creure, però la convivència no està en risc. És una més de les pors que ens volen inculcar i que nosaltres de cap manera ho permetrem. Nosaltres estem, efectivament, com diu el senyor Rubio, a favor del diàleg fins a l'últim moment, però hauríem d'aclarir sobre què hem de dialogar. I, sincerament, sobre el que hem de dialogar és qui considera que Catalunya és una nació i qui considera que Catalunya no és una nació. No parleu d'altres empreses que, pel contrari, inverteixen, com inverteix ara darrerament s'ha sabut, Esclat, 200 milions d'euros i que crearà 1.300 llocs de treball. Per què? Perquè vosaltres el que us va bé i que potser algú us compra és la campanya de la por. Vau començar amb la campanya de la por atacant a les persones que cobren prestacions, que cobren pensions, a les persones jubilades. Però clar, quan la Caixa de la Seguretat Social Estatal es va veure que estava sota mínims, vau haver d'abandonar aquest recurs de la por i vau haver de triar uns altres. I vau triar els recursos de a veure on pagareu els impostos. I si no pagueu els impostos a l'Estat espanyol, doncs us sancionarem. Això tampoc no va tenir èxit i ara esteu amb que les empreses marxen i abandonen. I és com si us sapigués greu que marxin aquestes empreses, quan sabem que no us sap greu, perquè el que esteu fent és facilitar-ho mitjançant un decret que puguin canviar de seu social. Per tant, jo crec que la gent d'aquesta societat és molt madura, ha perdut la por, està molt ben informada, no s'informa només amb els mitjans espanyols, sinó que està llegint molts altres mitjans internacionals. Som tan madurs que ni ens creiem lo del risc de la convivència, ni ens creiem totes les altres argumentacions que feu servir per la por. No ens les creiem. Era una eina que teníeu, però aquesta eina ja no té l'efecte volgut. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Llobrador. Té la paraula la senyora Marta Llorenç. 4 minuts. No, potser en tindré 2, perquè clar, la interpel·lació era majoritàriament amb aquests regidors i regidores que han marxat, potser amb 2 minuts en tindrem prou. Sí, referència als senyors regidors d'ara Reus, quan han repetit moltes vegades el diàleg, amb qui hem de tenir diàleg? Amb qui? Amb qui? No, digui'ns-ho, amb qui? Amb aquests senyors i senyores que han marxat del plenari abans de fer una votació? És que ens fa l'efecte, senyores d'ara Reus, que és que no els acabem d'entendre, la veritat. No els acabem d'entendre perquè tot el que vostès han dit és que no hi ha volta de full en fer tot el contrari, perquè és que quan vostès parlen de tenir un catalanisme amb una mirada global, què vol dir això? Això vol dir simplement no posicionar-se absolutament en res. Vostès han fet presència de, i esment, disculpin, de que hi ha una possibilitat d'encaix. Una possibilitat d'encaix amb aquest escenari. L'article 155, senyor Rubio, s'ha aplicat de facto de fa dies. Però entenem que potser aquesta visió, que encara no té clara, és perquè com que vostès són una candidatura municipalista, encara la visió nacional encara no els hi queda prou clara. Deixem-ho aquí. Ara, també els diria que de municipalistes no en tenen res, si de cas localistes. Perquè dir que una candidatura és municipalista vol dir que vol la transformació des del municipi. I és per això que aquest procés constituent que la CUP demana és a través dels municipis, cosa que vostès ho tenen encara que aprendre una mica. Els senyors senyor i senyores del Partit Socialista, disculpin, que intento sempre anomenar les regidores i el regidor, simplement no els hi diria res més perquè ja els he interpel·lat en el discurs inicial. Simplement dir-los que no perdin
podríem dir el nord, o aquella característica que moltes vegades vostès han defensat, que és el distanciar-se del PSOE i dir que vostès són Partit Socialista Català. Doncs, sisplau, tornin en aquells orígens on que el seu partit diuen que va formar part d'aquell catalanisme d'esquerres. Segueixin-s'ho pensant amb això. I després, el Partit Popular i Ciutadans, malgrat no siguin aquí, només dir-los que quan el senyor Domènech parlava si això era de dretes, d'esquerres, és que és molt de dretes. Molt de dretes i d'ultradreta. Perquè el que està fent aquest procés que nosaltres portem demanant que es fes des del dia 10 d'octubre, que és la declaració de la República Catalana, fa que el que sí que estigui fent és que creixi encara molt més i s'alimenti molt més aquestes forces d'ultradreta. I que el que diu aquest senyor Sebastià Domènech, que el que estem fent amb aquest procés és una fractura social, jo li preguntaria tant al senyor Domènech com als senyors regidors de Ciutadans que aquesta fractura social no ve d'ara, sinó ve d'unes retallades que ells mateixos van defensar en el seu moment i d'aquest sistema capitalista en el qual nosaltres estem immerses. I als senyors de Ciutadans, dir-los que quan defensava el seu discurs el senyor Sánchez, potser el subconscient l'ha traït i que no s'ha de parlar d'opressor, sinó s'hauria d'haver parlat d'oprimits, que això és el que ara nosaltres estem, amb aquesta manera de fer d'ells, que diuen de sin ley, perquè clar, la sin ley sí que volem les nostres lleis, no les lleis espanyoles, i les nostres lleis que nosaltres estem defensant des del municipalisme, quan, per exemple, ja ho vam defensar en aquella vaga general que vam fer i com estem constituint amb tots aquests comitès de defensa de la República. Per tant, tornem a repetir, la República ara i visca la terra lliure. Anem al torn darrer del grup municipal, el segon que estem, i per tant doncs, té la paraula el Partit Demòcrata, PDeCAT, de la mà de la senyora Montserrat Vilella, portaveu. 4 minuts. Sí, gràcies, senyor alcalde. Jo volia acabar amb dues frases. De fet, avui, quan estava pensant què és el que diria en nom de tots els regidors del PDeCAT, me venia tota l'estona diferents frases de Gandhi i volia acabar amb dues. Una dirigida a les persones que pensen les idees que estem defensant els partits però independència i unes altres, unes primeres pels que pensen diferent. Però tot i així, doncs, com que hi ha hagut una mica de debat, doncs, també volia fer 3 puntualitzacions, tot i que els regidors amb el que jo ara em dirigiria no hi són, entenc que en el públic doncs, hi ha persones que sí que se senten representats pel que ells defensen o per la seva defensa. Per tant, voldria fer una puntualització. El president de la Generalitat de Catalunya, per l'Estatut mateix d'autonomia, s'elegeix d'entre els diputats elegits pel propi poble. O sigui que qualsevol dels diputats que formen part d'aquella legislatura pot ser votat pels diferents diputats i ser elegit. Per tant, hi ha coses que s'han de puntualitzar perquè tantes mentides no es poden aguantar. Després, quan parlem de lleis il·legals, bueno, jo crec que són coses una mica antagòniques, no? En tot cas poden ser lleis suspeses, poden ser lleis anul·lades, però lleis il·legals és un concepte nou que sento últimament que em sembla que no té massa sentit. Però el que sí que hem de tenir tots molt clar, que en una democràcia és evident que ens dotem d'un estat de dret, d'unes lleis, però justament el que estableix la democràcia és un poder legislatiu que el que fa és canviar les lleis. I, per tant, les lleis es canvien quan no representen el que la ciutadania necessita en aquell moment. I la Constitució espanyola en aquest moment està caducada i s'hauria de canviar. I també és veritat que la Constitució espanyola no diu ni que sí ni que no al dret de l'autodeterminació, però sí que l'Estat espanyol està adherit a tractats internacionals que defensen l'autodeterminació dels pobles. Per tant, l'autodeterminació, que és un dret fonamental
que no es demana, sinó que s'exerceix, el poble de Catalunya, que és un poble i que fa molts anys que ho és, però molts anys, vol dir molts anys, té el dret a l'autodeterminació. Per tant, si hi hagués hagut voluntat política des d'un principi i poder parlar els del sí i els del no, s'hagués acordat un referèndum, que és el que tots buscàvem, amb un diàleg, buscar un referèndum en el que tots poguéssim votar, sí o no. I ara no estaríem en aquesta tessitura que estem en aquest moment de és sí perquè ho dic jo i serà així d'aquesta manera. Hi haurà unitat d'Espanya, ho vulguis o no ho vulguis. Jo el que els diria als regidors, si fossin aquí, és què els hi diuen, què els hi diran en aquest 2.300.000 persones que van anar a votar el dia 1 d'octubre. Que es pensen que posant un virrei, que posant un governador, que anul·lant els drets democràtics que hem guanyat en tants anys a Catalunya, se'ns aniran les idees? Que s'ho pensen de veritat, que se'ns aniran les idees? Amb tot això, la frase de Gandhi pels que no pensen com nosaltres: la violència és la por als ideals dels altres. Podem tenir idees diferents, però mai s'han d'imposar els uns als altres. Aquesta part, evidentment, no és de Gandhi, que la bona és la primera. La violència és la por als ideals dels altres. Hauríem d'anar per una altra fórmula que no fos l'aplicació del 155, i per això avui hem fet aquest ple. I l'altre, i potser més important, que és a totes aquelles persones que fa una colla d'anys que intenten aconseguir aquest dret a tenir un estat propi per Catalunya. La frase de Gandhi és: sigues el canvi que voldries veure al món. Fa molts anys que pacíficament, un any darrere un altre, ens hem manifestat. Hem fet tot d'actuacions pacífiques, serenes. Tenim ara dos empresonats polítics que han seguit, han set la guia per a tot aquest moviment. I des d'aquí volem demanar la seva llibertat. Però en tot cas, tossudament alçats, hem de continuar lluitant a nivell polític, però també cada un dels ciutadans. El dia 1 d'octubre vam defensar amb el nostre cos el vot, les urnes. I allí dintre, en aquelles urnes, hi havia vots de sí i vots de no. I els vam defensar tots. I ara toca defensar les nostres institucions i defensar els nostres representants polítics que democràticament hem elegit tots plegats. Siguem valents, és hora de ser valents i de no tenir por. El que volem ho hem de defensar nosaltres mateixos, perquè ningú ho defensarà per nosaltres. Bé. El ple s'està acabant. Algun regidora, regidor, algun municipal, per al·lusions, vol intervenir per tercer cop? No? Per tant, doncs, aquí acabaria el que és la intervenció dels grups amb un finale que, si em permeten, els hi diré jo mateix. Avui la paraula que més s'ha emprat és diàleg. Tots hem pogut expressar, tothom s'ha pogut expressar com ha cregut convenient. Els grups municipals, fins i tot tots vostès. L'únic que lamento és que alguns els hem escoltat, però no ens han escoltat. I no sóc partidari d'aquestes actituds, francament, perquè si escoltes, t'han d'escoltar. Per tant, començo amb aquesta paraula diàleg, que és la que crec que avui s'ha parlat més. Avui no ens hem trobat amb una moció que creiem, o ens hem trobat amb una moció que creiem que mai arribaríem a veure. Una moció que defensa el nostre dret a existir políticament i que busca defensar l'autogovern i les nostres institucions. Els agraeixo el to que s'ha emprat en aquest plenari. Discrepo d'algunes actituds, però en qualsevol cas el transcurs del debat s'ha pogut realitzar bé i s'ha demostrat que si es vol es pot parlar i si es vol es poden defensar totes les posicions, sempre amb respecte. Com a alcalde, el que sempre he fet i faré
és facilitar el debat. La coherència és un valor en política i els qui em coneixen saben que sempre defenso el diàleg i que la gent pugui debatre i ser escoltada, i així ho hem fet sempre i ho continuarem fent en aquest Ajuntament. Per tant, la posició de l'Ajuntament s'ha fixat en debats i votacions públiques i democràtiques sobre aquest i molts altres temes, i després del debat d'avui cal traslladar a la ciutadania un missatge de tranquil·litat i de serenitat. Cal projectar confiança, fer bé les coses i de manera inclusiva. Altra cosa és generar rebuig i enfrontaments, i aquest no és el camí. Catalunya és una nació europea mil·lenària, i al llarg de la història els catalans i catalanes hem estat defensors sempre de la pau, la llibertat, la igualtat, el diàleg, el pacte i la democràcia. Una actitud que ens ha comportat no pocs problemes, causats des de plantejaments intolerants i sovint totalitaris. La història, però, no s'atura. Les societats canvien, les relacions econòmiques evolucionen i també les aspiracions polítiques i les necessitats socials. Catalunya viu i experimenta amb intensitat aquests canvis i en protagonitza un que ve de lluny i que ha esdevingut majoritari: la determinació d'exercir el seu dret a decidir el seu futur com a nació per vies cíviques i de radicalitat democràtica. I davant d'això ens trobem amb la possible anul·lació de la nostra raó política de ser, amb una intervenció repressiva que condeno enèrgicament a molts pobles i ciutats de Catalunya, de la que vàrem tenir una mostra el passat 1 d'octubre. Quant lamentable i quantes vegades recordarem aquell dia. Quan les mobilitzacions pacífiques per poder votar es van veure interrompudes des de manera violenta i desproporcionada per les forces de seguretat de l'Estat. La resposta a la situació actual és una intervenció a tots els nivells de la Generalitat i dels mitjans de comunicació públics que ben bé no se sap quan durarà, ja que els mateixos que la posen en funcionament seran els encarregats, fixin-se vostès al damunt, de dir quan o fins quan. Quants mesos? Cap. Ni un. Un concepte, el de la normalitat, que ja estem veient per ser utilitzada contra altres poders polítics, doncs l'amenaça del 155 s'estén a tot el discrepant, a tothom que pensi de manera diferent. Tenim una democràcia que es pot veure afectada en el funcionament de les institucions del país: el govern, el Parlament, el president. I també ens pot afectar a nivells que mai podran traspassar, que és l'educació, la seguretat, la sanitat i la nostra cultura. El govern de l'Estat no pot substituir les nostres institucions. Cal tenir present també, i vull deixar constància, que les mesures decretades per l'Audiència Nacional són totalment injustes, són desproporcionades, i demano des d'aquí la llibertat de dues persones bones, com tots vosaltres. Acabo perquè intencionadament no he volgut ser llarg, per fer una reflexió final. No són temps per rancúnia, sinó de reflexió i de saber fer, de fermesa i de claretat, de diàleg, com hem dit abans, sempre actuant com sabem fer, amb la prudència i amb el civisme que ens ha caracteritzat i ens caracteritza com a poble que som assenyat. Perquè el que es necessita és preservar el valor de la unitat social tot el que puguem. Cal preservar l'autogovern i defensar les nostres institucions. Cal preservar l'autogovern i defensar les nostres institucions, vetllant per garantir el benestar social
la cohesió social de tots els catalans. I de la mateixa manera, fer-ho amb la dignitat i amb la fermesa que significa preservar el futur i fer-ho sempre amb respecte als altres. Avui, tots plegats, continuem fent la història d'aquest país i aquest ple passarà a sumar a ser un d'aquells plens en què els ciutadans de Reus van demanar que Catalunya no se la menyspreï. Moltíssimes gràcies perquè estiguin tots aquí avui. Ara passarem a la votació del que és la moció presentada pels grups municipals. Per tant, doncs, la moció té 4 punts que es votaran separadament per petició d'algun grup municipal. El primer punt els llegiré i després passarem a votació de cada punt. Després de l'exposició de motius, que ja saben vostè de què va, que s'ha llegit prou bé. Primer punt, que passem a votació. Manifestar el suport al Govern de Catalunya i al Parlament per fer efectiu el mandat popular del passat 1 d'octubre en els termes que estableixen les lleis aprovades pel Parlament de Catalunya. Vots a favor. 15. Vots en contra. Sí, 6. Abstencions? No n'hi ha. No n'hi ha cap. Per tant, queda aprovat el primer punt. Punt número 2. Segon. Condemnar la violació dels drets fonamentals a Catalunya a través de les mesures repressives aplicades per l'Estat espanyol contra la població i les institucions catalanes. Vots a favor. Espera, 18. Vots en contra. Cap. Abstencions. 3. Passem al punt tercer. Instar el govern espanyol i els partits que li donen suport a aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya que ja estan portant a terme i que volen reblar amb l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola. Vots a favor? 21. Passem al punt número 4, quart. Comunicar aquest acord al president de la Generalitat de Catalunya, a la presidenta del Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, a l'Associació de Municipis per la Independència, al govern espanyol i als grups polítics del Parlament de Catalunya. Vots a favor? Unanimitat. Moltes gràcies, doncs. Sense més temes de tractar, que aixeca la sessió.